ha viscut la comunicació com una vocació, ha sabut evolucionar, reinventar-se i progressar professionalment. Lina Pons és una de les nostres cares televisives més conegudes. Aquesta inquera va encetar la seva carrera professional a Ràdio Balear Inca com a locutora i redactora. Després, ha desenvolupat una llarga i variada trajectòria en televisió i ràdio. Lina Pons ha tocat gairebé totes les notes en el món del periodisme i ho ha fet sempre des d'un elevat grau de professionalitat i d'objectivitat. Davant tot una sorpresa, no esperava un reconeixement com aquest, no sé si el merezco o no, però en qualsevol cas em fa moltíssima il·lusió, m'ho agafo com a una mostra d'estima, una mostra de carinyo, una mostra d'amor per part del poble d'Inca i també per part de l'Ajuntament d'Inca. I bé, i sé que el deixaré de banda perquè fa molt de temps que l'he posat a ratxa, no vull pensar que som la millor, sé que no ho som, sé que enguany heu pensat en jo i doncs les gràcies. A banda d'això, sobretot ho agafo com això, com una mostra de carinyo que jo torno amb moltíssima il·lusió en el poble d'Inca, allà on sempre que hi vaig me donen alegries. Gràcies.